vaig passar comptes amb aquell altre Jaume, el passarell, que és quan passava tot davant d'una pantalla. El xaval es va deixar portar. De tard la sessió continua. Verd com el brut, porós, esblanqueït als extrems, i tenia un tacte aspre. Tu, com si s'anés a esmicolar, Jaume. Hi havia la polzada humida que dibuixava fins i tot els solcs de les empremtes dactilars de la dona. Contenia la teva il·lusió d'aquella tarda, Jaume. Ho recordes? Et sobtà aquella mitja llum carregada de bafos, no ben bé de desinfectant ni de suor. Era la mateixa olor que trobaries anys a venir dins la nau d'un barracot de Son Dureta. Podia humitat, resclosit, a comunes embossades, a puntes de cigarretes apagades ràpidament. Era com si en aquella mitja llum s'hi amagués una germació invisible. La germació que havia gastat la catifa de vores ratades, la germació que havia arrossegat el gallut i desembarnissat les fustes, la germació que havia respirat aquells bafos abans que tu, Jaume. Sents una punyida a l'estómac, no res, una digestió pesada, la típica digestió de diumenge a la tarda. L'amargor del tabac acabat de fumar encara no t'omple la boca. Tardaràs encara a fumar, haver dinat. Tot just has tastat alguna cigarreta d'amagat, Jaume. Però potser enyores l'amargor de la boca, el bri de tabac que se't queda entre les dents i que et treus en l'ombra, el gest mecànic de llançar la punta de la cigarreta a l'escopidora plena de sorra on fumegen les puntes de cigarrets dels que han passat abans d'aquí. Però ets el primer. La sensació de ser el primer a respirar els bafos i a submergir-te en la mitja llum desagradosa. Sembles com si aquell món et pertanyi. Només eren uns segons. Només el temps de deixar vagarejar els ulls damunt les rengleres de seients. Aquest és el teu món, Jaume. I et pertany. No hi fa res que sentis riure la parella que et ve darrere. No hi fa res que l'home gros i una mica cal que es tossegui. És el teu món, ningú no te'l prendrà. Almenys, durant